Un cop més, és un veritable plaer trobar-me amb tu en aquest programa. Gràcies per ser-hi i permetre'm compartir la meva experiència amb tu. Soc Alicia Catalán i desitjo que aquestes trobades et puguin ser tan útils com ho estan sent per mi. Al programa anterior vam parlar sobre el que hi ha darrere de la mort i el que no hi ha. Avui parlarem d'un tema esgarrifós però necessari pels perills que comporta. Es troba molt estesa la creença que l'ànima és immortal i que segueix vivint en l'esperit. En aquesta creença se la coneix com espiritisme. Milers de persones al llarg del món creuen i practiquen algun tipus d'espiritisme. Algunes d'elles, fins i tot de forma innocent, desconeixent el rerefons d'aquesta creença. No obstant això, poc té d'innocent aquesta pràctica. Molts pensen que és mentida, que l'espiritisme és un conte per a nens. Tan real com existeix Déu, existeix el seu enemic, el major enganyador i el millor mentider del món. Satanàs, Lucifer, el dimoni. Ens trobem enmig d'una lluita entre el bé i el mal, entre la veritat i la mentida, la justícia i la impostura. I la transcendència de l'assumpte és que hem de decidir per un dels dos bàndols. Avui estudiarem aquest tema a la llum de la Bíblia, juntament amb el nostre bon amic, el pastor Daniel Moreno. Benvingut al programa i gràcies per acompanyar-nos. Què tal tot? Molt bé, és un plaer estar aquí amb vosaltres. A què anomenem espiritisme exactament? Doncs mira, és una molt bona pregunta, perquè des del punt de vista bíblic, l'espiritisme és qualsevol veu que trenca amb el silenci de la mort. I tot allò que passi de la mort, evidentment, no prové de Déu. La Bíblia és clara dient que quan les persones moren, deixen d'existir, deixen de parlar, no tornen a la seva llar terrenal, no desperten del seu somni, etc. Llavors, qualsevol manifestació vol dir que precisament no ve de Déu, sinó que ve de l'enemic de Déu, que és capaç de disfressar-se i de falsificar, tal com deies en la introducció. Per això és molt important ser capaços de dir cada cosa pel seu nom i prendre les mesures adients. I quina relació té l'espiritisme amb la idea de que quan morim l'ànima se separa del cos? Clar, això està molt relacionat amb el concepte de l'ànima immortal. L'esperit, per dir d'una manera, l'alè de vida separat del cos, ni el cos separat de l'alè de vida. Som una sola cosa amb facultats físiques, mentals i espirituals. Per tant, no existeix vida separada d'això. I això el pensament semític ho tenia molt clar. El problema són les filosofies gregues que han disseccionat allò que no és disseccionable. I clar, l'espiritisme està relacionat amb la immortalitat de l'ànima i ens fa pensar en vida separat de la vida d'aquesta terra, a la qual cosa és ben perillosa. I què diu la Bíblia sobre l'espiritisme i els espiritistes? Doncs mira, podríem dir que la primera manifestació espiritista que es reflexa a la Bíblia es troba ja al mateix llibre de Gènesis, al capítol 3, quan de repent Adán i Eva, que de mitològic no té res, vull dir, això van ser els nostres inicis, amb claredat varen veure que es varen trobar amb una serp que parlava. Des de quan les serps parlen? D'alguna forma, Satanàs va agafar aquest ésser que era, en el seu moment era molt maco. Avui dia les serps són molt despreciables, però en aquell moment era un ésser amb ales i amb molta bellesa. Aquí es trobem justament la primera manifestació espiritista. És com que Satanàs els deia a Adán i Eva, mira, si jo, que sóc un animal, menjant del fruit parlo, vosaltres, que sou homes, menjant d'aquest fruit sereu déus. Imagineu-vos la temptació. Però a partir d'aquí, 2 de Corintis, capítol 11, ens diu clarament de que el mateix Satanàs és capaç de disfressar-se d'àngel, de llum. I al final de la Bíblia, en la revelació de Jesucrist, diu clarament que els esperits diabòlics són capaços de fer miracles. Què vol dir això? Que hem de ser molt prudents, especialment en aquesta recta final de la història d'aquest món, en qualsevol manifestació espiritista que sigui una distorsió de la vida, una manifestació de Satanàs i que ens allunyi de la figura de Crist com el nostre salvador personal i l'únic que ens podrà ressuscitar. La Bíblia, en aquest sentit, és molt clara. Aleshores, és perillós l'espiritisme? Doncs molt. Doncs molt, perquè estem parlant de que Déu amb claredat sabia que darrere de qualsevol manifestació espiritista estava Satanàs i per això posava barreres al respecte. I ens trobem, per exemple, en el tercer llibre de la Bíblia, Levític, al capítol 19, verset 31, no recorreu als esperits i adivins,
el verset 20-27, Déu volia tallar amb qualsevol d'aquestes manifestacions, etc, etc. Però un dels textos més clars tenen que veure amb Isaïes al capítol 8, verset 19 i 20, quan diu clarament: la gent us dirà, consulteu els nigromants i els endevins, que parlen entre dents i xiuxiuegen. És que un poble no té dret a consultar els seus déus, els seus morts, en benefici dels vius? Però vosaltres heu de pensar en l'ensenyament d'aquell document quan algú parli en contra del que ara us ho dic, aquell qui no veu l'albada. Aquesta és la qüestió, justament. És a dir, fora de la llei de Déu, fora del testimoni de Déu, no hi ha vida. No hi ha vida i, en conseqüència, hem de ser molt prudents. Tot allò que no ve de Déu és un perill perquè ve de Satanàs. Com de real és l'espiritisme? Què els diries a les persones que pensen que és un innocent joc de nens o que no existeix? En absolut. Satanàs és un ésser, és un àngel caigut, molt sofisticat, i hem de ser molt prudents en no jugar de cap de les maneres, perquè jugar amb ell implica posar-nos en el seu domini. I posar-nos en el seu domini implica com una espiral descendent de la que, sense la imprescindible ajuda de Déu, seria impossible sortir de les seves mans. Fora de Déu, fora del poder de Déu, Satanàs encertarà i serem esclaus d'ell de tota mena. Recordeu els moments en els quals Jesús va treure endemoniats. Jesús va parlar amb claredat, Jesús els va confrontar i us en recordeu, aquell pare que venia desesperat. Satanàs vol destruir-nos, llançar-nos al foc, llançar-nos per un precipici, el que vulgui. No els interessem, l'únic que vol és la nostra destrucció en qualsevol de les seves formes. Moltes persones van a l'espiritisme amb la seva desesperació per contactar amb els seus éssers estimats. Quina repercussió té això? I qui són realment els éssers estimats amb els que contacten aquests espiritistes? Jo no sé si t'has fixat, Alicia, que el tema de l'espiritisme és un tema que des de petits ho hem viscut a moltíssimes pel·lícules i fins i tot a moltíssims dibuixos animats. És a dir, es normalitza un tema que és enganyós. L'espiritisme modern va sortir a l'any 1848 amb les germanes Fox, etc., encara que al final de la seva vida van reconèixer que hi havia part inventada de tot això. Però sigui com sigui, estem parlant de que de joc no té res i, a més, jo confesso que hi ha una cosa que em dona una mica de ràbia i és que es juga amb els sentiments i amb la pèrdua dels éssers estimats. Si jo he perdut un ésser estimat, jo, per exemple, vaig perdre el meu pare quan tenia 14 anys, jo el trobo molt a faltar, però no juguem amb això. No, que jo te'l faig parlar, jo te'l faig aparèixer. No, si us plau, sé que el meu pare dorm, descansa i descansa en esperança, però no existeix cap reproducció humana perquè tots ressuscitarem al mateix temps. Per tant, no juguem amb els sentiments de gent que espera en esperança i en confiança a la resurrecció, precisament. Mentre preparàvem el programa, en Daniel m'ha explicat una cosa sorprenent. Podries repetir-ho pels nostres amics que ens escolten? Sí, amb molt de gust. Hi ha una anècdota, hi ha una il·lustració que ens mostra amb claredat la història d'un soldat que tornava a casa. Imagineu-vos la història, eh? Es va donar el cas, a la Segona Guerra Mundial. Una mare despedeix el seu fill per marxar a la guerra. Llavors, aquesta mare, com totes les mares, es queden patint per no veure'l més, etc, etc. Al cap d'un temps, no té notícies, la mare dona per mort al seu fill, però es queda intranquil·la perquè no es va poder acomiadar del seu fill. Llavors, algú li va recomanar, escolta, vés-te'n a un grup de gent que practica l'espiritisme, que parla amb els morts. Llavors va anar allà, va aconseguir parlar amb el seu fill, va anar a aquelles reunions convençuda que estava parlant amb el seu fill, perquè, clar, el seu fill parlava d'intimitats familiars que no només ells coneixien. La dona va seguir regularment en aquests encontres amb els seus fills, però fixeu-vos, un dia la dona estava netejant la casa, truquen al timbre, obre la porta i queda sense alè. Saps per què? Perquè davant d'ella, en carn i os, estava el seu fill. El seu fill li va explicar com havia retornat de la guerra i ella es va convèncer de que realment era el seu fill. Llavors, la pregunta aquí és, escolta, si tu ets el meu fill, qui és el amb el que he parlat? Qui és amb el que se m'ha aparegut? Hem de tindre molt de cuidado. Aquesta dona va anar a la Bíblia i se'n va adonar de la impostura satànica i la falsedat de la identitat del noi amb la qual ella havia parlat. Hem de ser molt prudents amb aquestes aparicions suposadament reals i dir a cada cosa pel seu nom. I quines altres manifestacions menys espectaculars poden fer-nos creure en aquests fenòmens paranormals?
Aquí podríem parlar de la Ouija, del Tarot. Jo sóc dels que pensa que cap d'aquestes manifestacions l'hem de menysprear, perquè realment passen d'aquestes coses. I hi ha moments on, si tu fiques la tele a certes hores del dia o de la nit, és tremendo la quantitat de gent que busca i desitja el futur, com li passava al capítol 2 de Daniel, no? al rei d'aquest capítol. Però sigui com sigui, hem de ser prudents, hem d'anar sempre a la paraula, hem d'anar sempre al testimoni de Jesús. I encara que sigui espectacular, encara que sembli que dius, escolta, és que descend foc del cel, és tipus el profeta Elias, o en un sentit espiritual, hem de ser molt prudents. Hem de ser prudents i no hem de permetre que qualsevol cosa que no vingui de Déu formi part de les nostres vides, encara que sigui molt subtil. Moltíssimes gràcies, Daniel, per acompanyar-nos en el programa d'avui. Bé, amics, la veritat és que encara que esgarrifós, el tema d'avui ens ha revelat algunes veritats bíbliques importants. La Bíblia ens ha aclarit que quan morim deixem d'existir fins que Crist torni i que totes les filosofies que ens portin a pensar que pot haver-hi vida sense cos són satàniques. No hi ha la Bíblia purgatori, ni limba, ni res d'això. I per descomptat, la Bíblia no diu res d'anar al cel quan morim. Parla d'anar quan Jesús torni, sinó perquè ha de venir. Seguirem esbrinant i aclarint una mica més aquests conceptes el proper dia. Així que us espero en el proper programa de El sol tornarà a sortir. Mentrestant, recorda, no deixes de ser amable amb tu. Fins aviat!